Quina vinculació hi pot haver entre el camp i el futbol? El nexe té nom i cognom. David Arcos, conegut com a Palote, és futbolista del Sant Feliuenc de tercera divisió i al mateix temps viu a una masia. Fins que pugui, tot seguirà igual. Home, em quedo amb això, en veritat, no? Però mentre pugui combinar les dues coses, no ho pensaré pas. Gats, gossos i cavalls l'acompanyen. La seva parella Eva, amb la que fa 3 anys que conviu, també. Una circumstància a la que Palote no està acostumat. És la meva primera parella estable, imagina't. Potser això comença a fer tremolar el futbol, ja veurem. Palote, en canvi, sí que és un home de club i amb més de 450 partits disputats, el que més n'ha jugat a primera catalana. Als 39 anys, Palote ja en fa 5 que està al Sant Feliuenc. Soc un home de club. Perquè porto 20 anys d'amateur ja i en realitat per ser 20 anys he estat a 5 o 6 equips. El nostre protagonista ha de ser un exemple tant a casa com als terrenys de joc. Aquest és el rol que li demana el tècnic, Andrés González. Veuen en 40 anys que tires molt, que entrenes a tope cada dia, llavors els nens joves no poden afluixar, no? Si hi ha un tio de 40 anys que apreta molt, no poden afluixar. Si hi ha un tio de 40 que vol guanyar, que té ambició, és com transmetre una mica, no? Les sensacions que si tens il·lusió i motivació a aquesta edat, el que no la tingui no té cabuda. És una mica el que aprofita l'entrenador d'això. Palote és professor d'educació física i s'explica bé. També sap manar quan cal. No m'inem bé. És un hàbit, t'ho agafes com a hàbit i... Utsi, calla ja, no? Deixa'm parlar. Amb casa, dona, animals i feina, el futbol ja no és la prioritat de Palote. Em diu la parella, què? Quan jugues? Fora? On? I quan marxeu? A les 9 i tornem a la tarda. Ostres, ja no podem fer això que havíem dit, ja no podem avançar a la cuina. Per tot això, en David s'ha arribat a plantejar la retirada? És algo que si t'ho treuen ha de ser bastant dur, com diuen els companys que ho deixen, no? Però, clar, la gent ho deixa realment, sí, per la mandra, si ja són veterans, però o per lesions, o perquè ja no tiren, o perquè es deixa d'il·lusionar, no? A mi em continua il·lusionant, ja no el fet de jugar els diumenges o els dissabtes, sinó de que em veig que puc competir amb nens de 18 anys, no? Mentrestant, i gràcies a la vida al camp, Palote ja ha après moltes coses lluny dels terrenys de joc. Estic aprenent a ser paó d'obra, jardiner, és que no sé, una mica de tot, no? Agricultor, pagès, cuidador de bèsties, mosso de quadra, i tampoc havia fet obres mai, ni havia pintat de manera tan exagerada, ni havia ficat terres, no? Per cert, d'on ve el nom de Palote? Soc molt alt, molt prim. Si t'ho explico, això va començar amb un company d'un equip que jo li vaig dir cap gros en un partit perquè em vaig enfadar amb ell, perquè no me la va passar, o no sé per què realment, i em va dir, tu què, que sembles un Palote, i ja va quedar. Ja ha quedat clar. Fins la propera.